La Torre de Bellesguard acull un cicle de conferències sobre la Guerra de Successió i el setge de 1714. La primera s'ha centrat en la figura de Joan de Gualbes, propietari de Bellesguard en aquell moment i defensor de la ciutat durant el setge. A més, també va destacar com a polític i poeta. I a nous Borbons veig entrar a ma pàtria, Barcelona. Lo que més pena m'adona, enmig de tan cruel fart... Ell utilitzava... fugia d'aquest estil barroc de l'època d'en Quevedo recargolat. Ell feia una crítica directa per entretindre, per fer riure el públic, però alhora que s'adonés del que, estava passant, de totes les irregularitats que estaven passant al seu voltant. Joan de Gualbes tenia una relació molt propera amb l'Acadèmia dels Desconfiats i per això Bellesguard va ser un dels seus llocs de trobada. Aquesta institució cultural es va crear el 1700, promovia la cultura catalana i agrupava nobles i aristocràtics. La seva seu era el Palau d'Almases. Com que la majoria, posem-ne 16 segur de 26 desconfiats, eren austriacistes i austriacistes declarats, es va convertir en un lloc perillós. Clar, el carrer Montcada, número 20, és un lloc molt cèntric i molt dins la ciutat. Aleshores, Joan de Gualbes tenia una relació molt estreta amb els acadèmics, aleshores els va oferir que es poguessin continuar trobant aquí amb una certa seguretat o almenys amb menys perill que no allà al carrer Montcada. Les tres conferències del cicle es fan el dissabte a la tarda i l'entrada és gratuïta.